Aquest casat de finals del segle XIX serà el paradigma de la sostenibilitat. La Conselleria d'Agricultura el reformarà de manera que consumeixi el mínim d'energia possible. A més, generarà la seva pròpia electricitat mitjançant Smart Flowers, que són plaques fotovoltaiques en forma de girassol, i recuperarà els sistemes de recollida d'aigua. La primera fase s'executarà entre el 2018 i 2019 amb 1.300.000 euros de l'impost de turisme sostenible. És un edifici que, debido a varias características, entre ellas un grado muy alto de aislamiento, carpinterías muy eficientes, eliminación de puentes térmicos, consigue edificios que casi no consumen energía. En una segona fase, amb fons propis del Consell, es recuperaran les parets seques i els horts d'arbres fruiters, s'instal·laran casetes desmuntables per a cavalls i els equipaments interiors de l'edifici per convertir-lo en un museu del camp amb un espai per al formatge. Recuperar l'edifici i dar-li una funció, ¿no? Sagrán ja lleva trabajando en las hectáreas que hay aquí como el centro de capacitación agraria y por lo tanto pues era decir, bueno, ya que el terreno está mantenido y tiene un uso asociado a la escuela de formación, recuperar el edificio y dotarlo de contenido, ¿no? Una vegada que s'hagi inaugurat el centre d'interpretació del camp el 2020, es preveu obrir-hi 10 places d'allotjament per usuaris del camí de cavalls amb l'objectiu d'obtenir ingressos per finançar el manteniment de la finca Milà Nou.